tan fina, tandem de luxe, benvinguts Ricard, Dani, com esteu? Molt bé. Dani està fresc, com una lletuga. És el seu dia lliure, avui és dilluns, els teatreros, feu això del dilluns descanse, però no, ha vingut a la tele i a més ha fet unes quantes actuacions ja, este matí estava dient. Avui ja m'ha afanyat, ja. Que bo. 10 anys d'andana, felicitats de nou, la veritat és que vau néixer en una època, en unes dates difícils, però ahí esteu. Sí, fa 10 anys en el que parlàvem, la crisi econòmica, la crisi del paper, semblava que fer una editorial era una botxeria, era com a vegades es tiraven la mà al cap alguns, però què feu ara que s'acaba tot? I mira, 10 anys, podem contar-ho, estem en creixement i som feliços, que és el més important. Però Dani, tu fa més de 10 anys que vas pel món, no? Sí, concretament 52 anys que vaig pel món. Des que va parir ma mare que estic pel món, que no he parat. Pel món professional. Això no tant, Des de quan eres cantacançons, que dius? Des que soc cantacançons, jo crec que des de l'any 2005 o per ahir més o menys, és quan vaig decidir fer-la. Jo sempre he sigut músic, i soc dolçainer, i en un moment donat em dediqué a la música infantil perquè veia que feia falta, no? I seria sobre l'any 2005 o per ahir quan me dediqué a cantar professionalment la música en família, que m'agrada dir a mi. Eres dolçainer, que le pesava el dels conservatoris, no? Perquè el van fer fora. Com és aquella història? Jo començo als 12 anys tocant la dolçaina i bé, toco les danses del meu poble i mon pare me porta al conservatori i allí me donen un clarinet. Jo me'n vaig plorant a casa i dic, pare, això què és? Jo vull tocar la dolçaina. I clar, el problema que havia és que la dolçaina no estava en el conservatori. Aleshores, el meu pare sempre m'ha buscat una escola paral·lela musicalment al conservatori. Avui en dia, el conservatori i jo som amics, ja s'hem ajuntat. Quina sort de pare. Sí, sí. Perquè era músic també o no? Que va, i a més canta fatal. Per això va dir, canta tu, fill meu, que jo cante fatal. Com tenim, Ricard, el panorama de la literatura infantil, juvenil? Tenim molts lectors, com va de vendes? Home, les xifres són preocupants, no? Sobretot de la lectura en valencià, els últims estudis, els últims baròmetres que han eixit, ens diuen que ens queda molta feina per fer. Vull dir que tenim ahí molta a fer. Però és preocupant i va millor que la d'adults. Imagina't com serà la d'adult, no? Sí, però jo crec que és important també aprofitar els moviments. Fa uns dies apareixia un estudi que passem, els espanyols, 11 hores al dia davant d'una pantalla. Vull dir, sobretot, no tant de la televisió, sinó molt dels telèfons mòbils i de tot això. Aquests aparells que han entrat en la nostra vida que s'ocupen tant. Tal vegada, quan estem buscant solucions i coses a fer, tal vegada el llibre i la lectura és una bon, no sé si antídot, però sí company per a combatre aquest fet de l'excés de pantalla que estem, perquè connectar-se a un llibre, en lloc de connectar-se a un mòbil, de vegades treballa l'atenció i ens fa gaudir molt més d'allò que ens està generant aquests estudis que també és preocupant. Per això jo crec que, com encara hem vingut de 10 anys després d'una crisi, jo crec que sempre hi ha que saber trobar la part positiva de cada dia i llegir-ho així. I discos com els de Dani, discos i llibres com els de Dani i Miquel, que es venen molt bé, no? Ajuden, pot ser, a tindre lectors d'adults, no? Perquè si s'enganxen de menuts, ja siga per les lletres o no tant per les lletres, per la il·lustració, però el que és un llibre, llegir-lo, acaronar-lo, tindre-lo en casa, tindre-li carinyo, no? Sí, jo crec que és molt important el que fem. Evidentment és important totes les editorials i tot el que fan per a adults, però justament per als infants, i això ho hem coincidit moltes vegades, Dani i jo, que ho hem xerrat, el que fem nosaltres, que és fer llibres per a infants, és el més important que hi ha, perquè realment estem sembrant de cara al futur. Vull dir, tal vegada, no vull semblar derrotista, però nosaltres estem un poc ja perduts, no? Vull dir, podem recuperar-nos, però... Podem recuperar-nos i sobretot també, després de la infància, encertar també en llibres juvenils, perquè és molt important aquest trànsit dels xavals entre 8 i 12, 15 anys que s'enganxen a la lectura. És un moment on es perd molts lectors i jo crec que és important fer llibres de qualitat, que enganxen, no tot val, vull dir... Per això m'has contat l'argument d'este, i jo que tinc un fill de 9 anys, que no és un gran lector, però si
encert en el llibre, sí que s'enganxa, sí que se l'acaba i sí que tal, este argument és bo, el de La colla 1. La colla 1 és un gran llibre, acaba d'eixir del forn, a més guanyador del Premi Ciutat d'Algemesí, Enric Lluch, i és com una patrulla X a la valenciana, no? Vull dir, uns personatges superinteressants que reben una radiació de cofrents que s'escapa a les seves mares quan estaven embarassats i tenen superpoders, ens trobem... Sí, un en lloc d'això de l'Spiderman tira pilotes de baqueta. Pilotes de baqueta, que és boníssim. L'altre que d'una família de pirotècnics pot fer mascletades, vull dir, tenen cada un superpoders que es porten, un altre que ve de Burxassot, que ve d'una família de forners, que també és molt literari i també té superpoders dels forners. Superherois autòctons, Sí, jo crec que això és la proximitat que és molt important, no? Jo crec que serà un gran encert, com ho va ser en el seu moment, no? Llançar o redescobrir els monstres valencians, Dani. Això et devem... Jo les nits. Perquè t'he de dir que jo els amenace de bones maneres, i així com tu fas també suaument i amb música, no? Però sí, els monstres valencians estan presents totes les nits en casa, no? Al teu poble està l'home de les orelles, recorda això, eh? Sí. És bonic perquè són nostres. Sobretot per això, mira, perquè tu coneixes el Halloween, Frankenstein i tot això que està molt xulo. Però nosaltres ne tenim un munt. I tenim la bolangera a Morella, Greixeig a l'Alcúdia, l'home de les orelles Cosentaina, l'home dels nassos, el Butoni, la Quarantamaula, i d'alguna manera són perills a les nostres terres. I la idea era traure-los i jugar amb ells. La por ja cada un que se faci la que vulgui. Fan por, en un principi, però també és una joguera, no? Crec que és important presentar-los de forma entretinguda i mira, la competència que tenim són el que apareixen a sèries, a altres indústries més potents que ho creen, però si nosaltres ho fem bé i li donem qualitat i ho presentem com ens agrada als xiquets, els hem guanyat i això és superimportant cap al futur. I recuperar aquesta memòria, no? Perquè això jo li explicava a Ricard que en la meva generació no ens explicaven contes o cançons dels monstres valencians, i que ara amb els meus fills de nou ho he recuperat. Segurament ma abuela sí que ho sabia, o els avantpassats, i això és xulíssim, la veritat. Sí. En un moment donat penso jo que tot se va abandonar perquè teníem... Una modernor, tot una modernor. Una sèrie de coses, i ara jo penso que estem tornant a casa, perquè tenim una pedra i tenim ahí lo nostre, no? I és bonic que ho sapiguem, saber d'on venim, a veure on anem, això és molt important. Dani Miquel és l'autor més venut de l'editorial, Ricard? Sí, és un dels més venuts. Sí? Sí, sempre ha sigut. Pobre. És molt bonic per a una editorial créixer amb els seus autors, no? Vull dir, recordo sempre aquella primera trobada que van tindre Dani i jo quan ens va presentar les musiqueries i veure com al llarg de 10 anys l'editorial ha crescut, s'ha consolidat i paral·lelament Dani també, com la resta de molts autors d'Andana, han crescut i s'han consolidat, fa goig, no? Créixer en companyia. Ricard, volia que em contares això de Slow Stories, que és una iniciativa que heu posat en marxa en Andana. De què tracta? Sí, exactament. Complíem 10 anys i altres editorials fan festes i fan activitats. Nosaltres hem pensat que volíem donar les gràcies als lectors, no? Després d'estos 10 anys per arribar on hem arribat. I el que hem convidat, sobretot als pares, no tant als xiquets, perquè els xiquets jo crec que ja els tenim guanyats, contem una bona història amb bons llibres estan, és als pares a Slow, el moviment este que hi ha del tema del menjar, el slow food, portar-ho als llibres. I és, què puc fer jo per a que els meus fills llitgen o per a passar un bon moment? I és això, baixar el ritme, apagar els telèfons, deixar-los fora i disfrutar d'un bon moment amb el teu fill, d'un llibre, d'una història, relatar-los històries al voltant. I no és tan important per als pares, jo crec que per als xiquets. Realment això és un missatge per als pares, perquè aquest moment passa, no? I hi haurà un moment en què tal vegada ja et costarà més estar amb el teu fill i poder-li contar una història. Per tant, gaudix-lo. Tens molta raó. I a més, com deies abans, 11 hores, segons els estudis, que passem davant de les tabletes. Jo no en passe tantes, però la nostra Nerea Sanfe ara ens explicarà quantes en passa ella. Ella que es dedica a això de les xarxes... La xata merenguera, 8, 9, 10... Com està? Fina no, fina no. Fines no som. Jo no soc fina. Mira, fines no som, i punt. No passa res, tenim altres coses. Ja, fina la veritat és que massa fina no som ni Carolina
Carolina ni jo, però bé, estic encantada de tindre-vos els dos així. Carolina, és que jo he investigat les xarxes socials de l'editorial Andana, que em fa 10 anys, 7.500 seguidors a la pàgina de Facebook, uns altres milers a Twitter, Instagram. Com porteu les xarxes socials en l'editorial? Vull dir, quina idea teniu? I la venda online, sí. Venda online. Sí, les xarxes ens permeten connectar directament amb els lectors i el que fem és explicar allò que vivim, per exemple, a casa nostra, que tenim xiquets de 2 anys i mig, uns bessonets, i que explicar la teva experiència de com es portes els llibres, com es contes, i aquesta proximitat ens ajuda molt. I també explicar moltes vegades quan ens arriba una novetat o el procés de fer un llibre. Jo crec que això és fonamental perquè el lector es fa sentir proper i a tu t'ajuda també a rebre el seu feedback de què és el que opinen o el que pensen i et pot fer també variar allò que tu tenies al cap i escoltant-los. Que les xarxes poden actuar com un aparador virtual, no?, per a mostrar els vostres llibres, per a fer venda, com estava dient Carolina, i això vos funciona. Suposo que la gent, el feedback és directe amb la gent. Sí, és molt curiós que el que parlem abans, no? Som una indústria que fem llibres en paper, però que segurament sense el tema, sense les xarxes i sense les comunicacions telemàtiques no existiria Andana Editorial, no? N'hi ha una dependència que sí que són molt importants per a l'editorial. Mira, jo volia presentar-vos, perquè ara hi ha una iniciativa ja fa uns anys que ha sorgit, que s'anomena Bookstagrammers, que són gent que es dediquen a omplir l'Instagram, concretament, amb fotografies ben cuidades de llibres o d'altres aspectes de la literatura. Per exemple, a la nostra terra tenim els llibres de la Fera, Buc Carme Carmeta o Lletra Ferits, entre d'altres. Coneixeu esta iniciativa? Sí, és que el llibre també és com a objecte, és una cosa que molta gent som, vinculats en aquest grup, que som col·leccionistes i ens genera molta passió. L'olor, tocar-lo, les fotos, les il·lustracions, això genera molta passió. Però mira, això de ser instagramer i influencer no és tan fàcil com sembla, i bookstagrammer tampoc. Jo tinc un vídeo que demostra que fer fotografies als llibres no és fàcil. Mireu. Hay que dar patent que no és fàcil, que has de el peu, la mà... Sí, no, s'ocorren. S'ocorren. Vosaltres des de l'Andana també penseu fotos ben xules. Teniu un fotògraf especialitzat en... Sí, i sobretot ens passa quan tens que fer fotos amb xiquets. Això vos assegura que el que queda a la foto n'hi ha una contrafoto que no es veu mai i són els desastres que n'hi ha darrere. D'això en sap molt Dani Miquel, de treballar en xiquets, no? Clar, sempre davant dels xiquets com a espectadors que són especials, no? I cruels alguna vegada, no? Són especials i espacials. T'han dit alguna vegada alguna brofegà o alguna cosa? M'han dit de tot. De tot. Bé, els infants veuen el plaer del moment, saps? Jo toco la guitarra fatal, però ells, si jo el toco en alegria, ells ho gaudeixen, que bé, que ho fas, no? Ells no miren allò desafinat, que va, ells miren el moment si estan a gust en tu, en l'espectacle. I a més fliparan de veure't en l'escenari i de dir, ostres, així del CD que em posa ma mare en el cotxe a tota hora per a que cante i la deixi en pau. Hi ha curiositats, perquè a vegades estic fent la cançó i diu, ai, no has dit, ei! El disc està, ei! No ho has dit això, és que som viu. Mireu, ara veurem un trosset d'una actuació de Dani Miquel en la que els xiquets i els pares i mares es tornen bojos, però abans volia repassar alguns book trailers que teniu al canal YouTube de l'Andana que a mi m'han semblat molt interessants. Quan escrius i crees un personatge, crees també una imatge, una mirada, uns ulls, unes faccions, uns cabells. Aquest os està més cansat que mai. Està a punt d'hivernar tota la nit. Només hi ha un problema. Aquest ànec. Aquest ànec
vol companyia. Vol fer batuts. O muntar un grup de rock. O llegir en veu alta. Ricard, cada volta hi ha més influència de l'audiovisual en el món de la literatura? Sí, jo crec que és indubtable, vull dir, ens hem de mirar a nosaltres, vull dir, la forma d'escriure, la forma de llegir canvia en funció també al consum de les xarxes i al consum mediàtic que fem contínuament. Això dels peixos és bonic, eh? I mira, abans que en parlaven que ara hi ha més plàstic pràcticament que peixos, és important també, no?, a través dels llibres conscienciar. Sí, jo crec que és molt bonic això, els llibres informatius com aquest de peixos i altres que anem a treure, vull dir que semblava que la informació ja està a les xarxes, ja està a tot el món, i al mateix temps apareixen cada vegada més llibres informatius que expliquen de forma gràfica i molt bonica temes com el món dels peixos i que motiven encara més els xiquets a saber-ne més, no? Clar. I mireu, finalitzarem amb un vídeo de Dani Miquel que estàvem comentant que és... És l'últim vídeo? Sí, és l'últim vídeo. Deixa'm dir que Dani Miquel actuarà ara mateix en el nostre escenari. No, clar, és que després te n'aniràs corrents, que ja tens ahí tot preparat, i que cantaràs La Maria no té por. La Maria no té por, la que tu vulguis, eh? La Maria no té por, em fareu fer la Figuereta, que no té por. La Maria no té por. Jo per mi encantaries el disco complet i els meus fills feliços que estan ahí mirant-te, perquè són superfans. Però La Maria no té por, jo tinc prou. Molt bé, correcte. Gràcies, Dani. A vosaltres. Sí, això, que finalitzem en un vídeo que ells anem a preparar a ballar en tu, a fer-te fotos i vídeos, perquè Dani Miquel compta amb més d'11.000 seguidors en les xarxes socials i mireu com triomfa en tota la família. Mireu. No té por, no té por, no, no, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, que va, la Maria no té por, no té por, no té por, que no, la Maria no té por, no té por. Ara el públic! Espera, sí, Ruixes per allà, Ruixes que també des de Punt Directe a tota la població mundial. Ha arribat el lloc ferotge per la nit. La Maria que sopava li ha tirat un ou fregit, un ou de Pasqua. La 40 maula ha caigut del terrat i a la bolangera el perol se l'ha trencat Massinian. Mira, la mare dels peixos, Cucala i el dimoni, l'home dels nassos, Urqueses i el Butoni. I ara cantar. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, això mai. La Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por, la Maria no té por. Els fantasmes ja no tenen llençol, les bruixes corruixes ja no van de dol. La serp de 3 caps sols li queda un i els dracs d'avui en dia no tiren foc ni fum, n'hi ha més. La vella pinta, greixets i pardalot, la mumerota, bruixes i bruixot. La Maria fa festes a casa i a tots els ha convidat. Coques fines, bunyols de carabassa, de cosentaina i tots de riure. S'han pixat, canteu en mi. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por, no té por, no té por. La Maria no té por, no tingueu mai por.